demà a la tarda ja a començar a posar les primeres vacunes d'AstraZeneca. Començarem pels col·lectius sanitaris com farmacèutics, que treballen a les oficines de farmàcia, però també no només els col·legiats i els titulats, sinó també aquelles altres persones auxiliars que treballen a les oficines de farmàcia o fisioterapeutes, que seran cridats a 37 centres de vacunació distribuïts a tot el país. Tots aquests col·lectius rebran el corresponent missatge amb una cita de l'espai on serà aquesta vacunació i també el dia i la franja horària per ser vacunats i vacunades. Encetem, doncs, paral·lelament aquests professionals sanitaris que formen part d'aquesta priorització en les noves vacunes d'AstraZeneca. Paral·lelament, també començarem a vacunar aquests col·lectius essencials com poden ser doncs, des de presons o també des d'espais de cossos de seguretat i emergències de Catalunya. A banda d'aquests professionals sanitaris, es repartiran les dosis per centres penitenciaris per vacunar els funcionaris de les institucions penitenciàries al nostre país i també pels espais on cossos d'emergència i de seguretat de Catalunya també podran ser vacunats.